Tots sabem que és un pop, però ben segur que hi ha molts aspectes de la seva biologia que desconeixem. És un mol·lusc sense closca, per això el seu cos és molt flexible i s'adapta a qualsevol encletxa de les roques. Pertany al grup dels cefalòpodes, que vol dir que les potes li surten del cap. Són 8 apèndixs amb 2 fileres de ventoses amb les quals capturen les preses: peixos, crancs, llagostes i altres mol·luscs. Possiblement és l'invertebrat més intel·ligent. Té el cervell gran i desenvolupat. Els ulls grossos li proporcionen molt bona visió i el tacte dels seus braços li aporta molta informació sobre l'entorn. Crida l'atenció per la seva capacitat de canviar de color en funció de la coloració del fons. També és capaç de despistar els enemics expulsant un núvol de tinta negra. El trobam a tot tipus de fons, entre les roques, a la Posidònia o als arenals, fins als 100 metres de fondària. És freqüent veure'l, però les seves poblacions s'han reduït per la pressió pesquera. Només el poden pescar les persones amb llicència a les zones i amb els ormeigs autoritzats.